La Gaceta de nuestra comarca en Horta Norte le acerca toda la actualidad política, económica, deportiva, social y cultural de la comarca. Ahora la Gaceta es mucho más. Más información del Horta Norte y del Camp de Morvedre en un periódico que se distribuye semanalmente todos los viernes. La Gaceta, el periódico que se lleva. Buenas noches, seguimos en Tele7 Calderona Debate, un programa en el que ustedes pueden colaborar escribiendo sus comentarios o sugerencias en dos cuentas de correo habilitadas a tal efecto, pere.valenciano@tele7tv.es o debate.calderona@tele7tv.es. Como les anunciaba hace unos instantes, además de mi compañero Miguel Ángel Martínez, estará en estos últimos 20 minutos del programa un profesor del Instituto Eduardo Merello de Puerto de Sagunto. Él es secretario de organización de Esquerra Republicana de Sagunto y además es noticia porque encabezará la candidatura de Esquerra Republicana del País Valencià a las elecciones del Parlamento Europeo. Él és Ximo Graña. Molt bona nit, Ximo. Bona nit. Gràcies per estar esta nit a Tele7 Calderona Debate. La primera pregunta, saber què pretén Esquerra Republicana al presentar-se a aquestes eleccions del Parlament Europeu, quin és el seu projecte amb el que es presenta, perquè crec que a més que es presenta dins d'una coalició. Correcte, molt amable per haver-nos convidat. M'explique, Esquerra Republicana és una coalició de federacions i dins de la qual està la Federació d'Esquerra Republicana del País Valencià, al igual que està la de les Illes, la Catalunya Nord i les diverses federacions d'Esquerra a Catalunya estricta com a tal. I concorrem a les eleccions europees normalment coaligats en altres partits polítics. Les converses estan prou assentades i especialment en Euskal Alkartasuna, possiblement amb el bloque nacionalista galego, el XA i fins i tot la formació Aralar també. Un cop arribat a Europa, el nostre eurodiputat ha estat dins d'un partit que es diu l'Aliança Lliure Europea, en la que n'hi ha partits normalment de l'esquerra, del món verd també, i de les nacions sense estat. Miguel Ángel. Sí, un tema de definició sobre Esquerra Republicana del País Valencià. Vostè ha parlat de federacions. Sabem que l'origen és Esquerra Republicana de Catalunya i en el seu ideari en mayúscules Esquerra Republicana de Catalunya té aconseguir la independència de Catalunya. Esquerra Republicana del País Valencià és un partit independentista, pretén aconseguir la independència del País Valencià i també parlen vostès de països catalans. Què significa? Dos coses. Si sou independentistes del País Valencià i què significa el concepte de països catalans. Molt bé, perfecte. Bé, el partit és un partit amb 75 anys d'història i no comença sent independentista, clarament. Estava a la branca de Macià, com bé sabeu, que fins i tot va declarar la República Catalana, i no la República d'Espanya en Catalunya, sinó la República Catalana. Era el costat més independentista i estaria altres sectors que vendrien del món obrerista, del món de l'esquerra i anarquisme també. Bé, quan se constituïs Esquerra Republicana al País Valencià, s'ha constituït com una autèntica federació, de la mateixa manera que hi ha federacions en Esquerra Terra d'Ebre, Esquerra Barcelona, Esquerra Girona, etc. Esquerra Catalunya Nord, Esquerra les Illes Balears. L'ideari és exactament el mateix i el partit com a tal, en el meu carnet posa Esquerra Republicana de Catalunya perquè és el nom com a tal. El logo és Esquerra, com teniu així, i en el qual concorrem. El que passa és que jo, per exemple, soc president d'ensenyament d'Esquerra Republicana del País Valencià. Som independentistes, però també som d'esquerres, evidentment, i també és una força republicana, de vocació republicana. El terme països catalans és un terme molt morbós per a certes persones i de molt de rebuig. Jo crec que està claríssim que el plantejar la independència és plantejar la independència per via mitjans polítics exclusivament, el que decidisca el poble és el que nosaltres acceptarem com a tal i la meta és acabar sent tindre un estat. Els països catalans serien, per tant, aquest estat en el qual hi ha configuracions d'estats, als quals lliurement s'afegirien o no, és a dir, una confederació. Al cap i a la fi, el que ha sigut sempre la corona catalana-aragonesa, I abogar per aquest independentisme, al cas de la comunitat valenciana, no pensa que és absolutament una utopia
algo impossible, perquè a Catalunya encara n'hi ha un substrat més important, però a la Comunitat Valenciana o al País Valencià és realment un percentatge testimonial, no? És molt baix. Estem treballant perquè deixi de ser testimonial i perquè la gent s'apunte a la idea de tindre un estat. I per què? Bueno, de tota manera, podíem parlar, això donaria per a tot un debat com a tal, no? O sigui que el fet de ser independentista no està renyit en el ser d'esquerres i ser de vocació clarament republicana i laica. Som més independentistes, si permetir-me el joc de paraules, així al País Valencià que no a Catalunya estricta. Perquè, clar, ens veuen un poc com un llast, ja no estic parlant de qüestions de partit, i aconseguir ara que València, quina cosa més dura, no? Això és massa esforç. Vejam, jo no conec a cap irlandès que renunciï a la zona d'Irlanda del Nord. Quan plantegen el seu estat, plantegen també Irlanda del Nord. Han arribat a acords, ara estan en pau, fenomenal, i seguiran fent política, però no han de temer. La nació s'ha de manar sencera, de Salses a Guardamar, de Fragamau. Un tema molt concret. Hi ha una línia dins d'Esquerra Republicana de Catalunya que pensa que hauria d'allunyar-se del País Valencià, que el País Valencià mai arribarà perquè no hi ha aquesta sensació de voler arribar a una independència. Hi ha una línia dins d'Esquerra que aboga per deixar de banda el País Valencià. M'imagino que vostè no està en Si hi ha aquesta línia, la desconec. En Esquerra no hi ha línies, perquè Esquerra el que sí que pot haver són diferents sentirs, però en els congressos, que som un partit assembleari, després de l'assemblea tot el món segueix funcionant en l'executiva que és d'ella, però aquesta línia no existeix en absolut. De tota manera, estem la gent de la Federació del PP per fer veure a la resta de la nació que sense València no hi ha independència, no es pot deslligar d'això, seria impensable. De tota manera, per enfilar una altra vegada en la qüestió d'Europa, tots els partits que estan dins de l'Aliança Lliure Europea solen ser de tendència, si més no, està el Plaid Cymru, que és de Gales, està el National Scottish Party d'Escòcia, etc. i alguns més, entre els quals nosaltres també. La seva participació dins d'aquestes eleccions com a saguntí, independentment de que no isca, perquè és molt complicat, vostè està així perquè ha sigut candidat per Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sagunt, secretari d'organització, responsable d'ensenyament dins de la Federació Valenciana del seu partit, i ara candidat, que independentment de que isca o no isca, vostè va fer campanya i participa com a saguntí. Independentment de que vostè isca triat com a eurodiputat o no, farà sentir el seu pes saguntí dins d'esta coalició amb el possible candidat que tinga un lloc a l'Europarlament? Aquestes eleccions es plantegen d'una manera completament diferent a la resta, perquè qualsevol vot que reba Esquerra al País Valencià compta. Perquè, clar, la demarcació és estatal. Han canviat les coses. El vot útil ja no està de per mig útil, entre comites. Per tant, qualsevol vot que ens donen a nosaltres està recolzant, en concret, a l'Oriol Junqueras, que és el número 1 que va per Esquerra Republicana, que molt previsiblement eixirà, sols amb la gent d'Esquerra Republicana podria eixir, i que treballarà pels països catalans en Europa, claríssimament. Jo, abans, fora de micro, us he comentat això de l'informe Auken. Auken és el cognom d'una de les nostres eurodiputades, del grup ALE, mitjançant la qual s'ha fet un informe que parla sobre la destrossa del territori en el País Valencià, en concret, i l'urbanisme desaforat que hi ha hagut. En concret, en el diari Levante del divendres podreu consultar-lo perquè venia tota una plana en la part internacional, i no sols hi ha una crítica a aquest model d'urbanisme, sinó també se presenten una sèrie de solucions al respecte, i això s'ha votat en el Parlament Europeu. Vull dir, el vot de les europees és molt interessant.